Sala d'actes de la Biblioteca Municipal Ateneu d'Esparreguera, plena de gom a gom, aquest dijous 16 d'abril del 2015, amb la conferència titulada Procés Constituent i Municipalisme, a càrrec de la coneguda Teresa Forcada Sibila, metgessa, teòloga i monja benedictina catalana. Teresa Forcades, junt amb l'arcaldi Oliveres, varen crear l'anomenat Procés Constituent a Catalunya, un moviment creat per fomentar el canvi de l'actual model polític, econòmic i social. L'acte ha estat presentat per Jordi Jiménez, del Procés Constituent d'Esparreguera, i va tenir, en acabada la conferència, un interessant debat amb l'activa participació del públic assistent. Trec les etiquetes per no fer propaganda. Hola, molt bona tarda a totes i a tots. I benvinguts a l'acte que coincideix amb el primer aniversari de l'organització oficial de l'Assemblea Local del Procés Constituent a la nostra vila. Salutació també pels companys del Procés Constituent del Montserratí, format per les assemblees locals organitzades de Coribató, el Bruc, Marganell, Monistrol de Montserrat i Esparreguera com a darrere d'adherida. Fer-ho extensiu també als companys de les assemblees del procés del Baix Llobregat i també a les diferents organitzacions de l'important teixit polític, social i cultural local. Em plau informar-vos que l'Assemblea Local d'Esparreguera avui consta de 114 adherits i recordar-vos que resta oberta a totes les associacions i persones que vulguin participar-hi o col·laborar. Les nostres assemblees són sempre obertes. Per tant, podeu assistir-hi quan vulgueu i tanmateix, per contactar-nos per qualsevol tema, podeu fer-ho en el següent mail: espargueraconstituent.junt@gmail.com. Bé, tot just fa un any i escacs que tres companys dels adherits al procés de la nostra vila varen decidir posar-nos a treballar per intentar organitzar la futura assemblea local. I val a dir que vàrem estar molt afortunats i que la resposta va ser fantàstica des del dia de la presentació fins a la data. Jo la perdono el tromló, que és com dic, que va inclòs. Permeteu-me que us expliqui una mica el nostre camí i la feina feta fins avui. El tremolor és de la nova política. En lloc d'anar amb aquella prepotència, no, quinem. Una vegada organitzats, l'Assemblea va decidir per majoria absoluta que nosaltres, això és molt important i m'agradaria que ho entenguéssiu bé, que nosaltres no participaríem a cap candidatura local com a procés constituent. Si més no, deixàvem a qualsevol persona a nivell individual que ho pogués fer sense cap mena de problema. Un exemple sóc jo mateix, que he estat així demanant la candidatura a la CUP. Però el meu bressol llibertari m'ha tocat la consciència i bé, un altre dia serà. Encara t'hi pots repensar, eh? Oi? Ja he perdut el paper. Això. Doncs el nostre afany, això, sense cap problema, doncs el nostre afany és formar un pont de comunicació i diàleg entre la societat civil i l'Ajuntament i així establir el camí cap a la democràcia directa. Tal com va dir l'Arcadi l'altre dia, la verdadera democràcia directa comença en la proximitat més immediata de la ciutadania. I aquesta nostra, amb una petita vila, és l'Ajuntament. Per coherència, el primer que vàrem fer és posar-nos en contacte amb tot el teixit associatiu d'Esparreguera, social, cultural, etc. I vàrem formar una plataforma associativa on hi són l'Assemblea d'Aturats i Emprenedors,
Diverses associacions de veïns i socials, com per exemple la PA, Omplim la Pica, etc. En les quals venim treballant conjuntament amb el real dia a dia d'Esparreguera. Evidentment, respectant-nos les peculiaritats que tenim cadascú. Des de l'inici hem treballat molt estretament amb els companys de la CUP d'Esparreguera i l'ANC, l'Assemblea Nacional Catalana. També ens vàrem posar a disposició dels companys de Podem-Podemos, que tot just estan organitzant-se a nivell local. Tot i que novells, la nostra posada de llarg va ser participar en el multireferèndum, junt amb l'Assemblea Nacional Catalana i la CUP. Per cert, molt bona experiència, doncs la ciutadania d'Esparreguera va respondre molt positivament, malgrat que a darrera hora vàrem tenir una visita que no per inesperada, però sí de sorpresa, dels Mossos. I just ens va anar de conservar, no el físic, però sí les urnes i les paperetes. Hi va haver una anècdota simpàtica d'un company que va tenir el bon humor i la valentia de dir-los si volia votar. També vàrem participar activament... Que et vaig interrompent, però també és una anècdota, que els Mossos, jo al principi del procés constituent, quan l'havíem tot just constituït, un dia pujava cap al monestir, per la carretera de Montserrat, i veig els Mossos. No, ja, baixo una miqueta, em fan senyal que no havia de parar, em paro allà, baixo la finestreta, i el mosso posa el cap a dintre i diu: ja m'he comptat el procés constituent. També vàrem participar activament en l'acte organitzat per l'ANC ara. Posteriorment, una de les tasques per nosaltres més importants, impulsades pel procés constituent a tot Catalunya, l'hem intentat portar a terme a nivell local. M'agradaria això que els companys benvinguts dels partits polítics paressin una mica de compte. Conjuntament amb Iniciativa Verds, per conformar, o intentar-ho, una candidatura unitària d'esquerres. Progressista de cara a les properes municipals. I la veritat és que no ha estat possible per molt poc. Ens hem reunit diverses vegades i ha faltat res. Nosaltres, des del procés i des de la nostra neutralitat que hem escollit, inclús ho podem entendre. Ells volen comptar, volen saber bé qui compta amb ells i no hi ha de més. Després, això, no defallirem i continuarem treballant en un futur immediat per superar la vella història de la desunió de les esquerres a Catalunya. És una motxilla que arrosseguem ja fa les nostres avis, les nostres pares, de massa temps. I em fa l'efecte que en aquest moment que tot es belluga a tot arreu, a nivell de Catalunya, a nivell de l'Estat i a nivell mundial, és un moment per lligar-nos les espardenyes i veure que el futur no va per aquí. Que si som d'esquerres, hem d'intentar de treballar junts, si més no, respectant les peculiaritats de cadascú. Però, per exemple, a nivell municipal, quina diferència hi pot haver d'un tipus d'esquerres amb un altre? Jo m'agradaria que m'ho expliquessin i arribar a entendre. Perdoneu, això és la collita, no està al paper. Això, deia, dins de la nova República Catalana. També hem elaborat un llistat de mínims de comportament polític o codi ètic, el qual hem negociat amb tots els partits d'esquerra i que, per cert, ha caigut molt bé. Si nosaltres teníem la sorpresa que potser no caurem bé, ha caigut molt bé. Que abans que ells entrin en plena efervescència o campanya electoral municipal, ens tornarem a reunir per polir-lo col·lectivament i aprovar-lo amb actitud rigorosa de compromís per a tots els signants. També hem assistit activament a totes les assemblees del procés, tant les sectorials com les generals, etc., aportant-hi, com no, els acords debatuts i aprovats en profunditat a la nostra assemblea. Doncs bé, no em vull estendre més, com us deia al principi. Fa un any
varen tenir el goig de comptar amb l'Arcadi Oliveres el dia que ens varen presentar al nostre poble. I avui tenim el goig i la il·lusió de tenir la Teresa Forcades, cofundadora junt amb l'Arcadi del procés constituent a Catalunya. Bé, sense més preàmbuls, la Teresa ara passarà a desenvolupar el tema tan interessant avui, procés constituent i municipalisme. Posteriorment, quan la Teresa acabi, farem un torn de paraules, si us sembla bé. Doncs gràcies, Jordi, per aquesta introducció i en els companys i companyes del procés d'aquí, no sé, d'aquí d'Esparreguera, i també gràcies a... A tu no et sonava, eh? Tu no t'ho feies, això. De vegades em penso que és un sabotatge. Sí, aquest potser va millor. Teresa, és que és agnòstic aquest micròfon. Sí. Però precisament, jo he de dir una cosa amb total respecte, només faltaria, que de vegades em resulta més... M'ha resultat, al llarg de la biografia personal, no?, més fàcil entendre'm en segons quins agnòstics o ateus que en segons quins creients. També, no? Això, de fet, és una cosa que jo tinc una amiga que ara em vindrà a veure la setmana que ve, que és una noia que vam fer la residència de medicina juntes als Estats Units, i ella és hindú, és del poble de Gandhi, Ahmedabad, i allà hi ha el jainisme, o sigui, ella és jainista, que és una de les branques de l'hinduisme, i jo de vegades ho pensava així mateix, perquè jo no era monja, llavors encara després vaig tenir la vocació, vaig entrar al monestir a l'any 97, i la Manisha m'ha vingut a veure ja 10 vegades, i la setmana que ve torna a venir. I clar, jo pensava, clar, tan important que és la fe per mi, que és veritat, però, bueno, amb el que en diem la fe, doncs queden encara moltes coses obertes, perquè jo amb aquesta amiga estem tan unides, i ella és jaina, i de Jesús no en sap res, ni... I, en canvi, persones que tenen a Jesús com a molt important, i jo sento un abisme, no? Són preguntes que, clar, són importants per als qui ens prenem seriosament la fe, que dius, és molt important, dius, sí, jo no dic pas que no, només faltaria, però, bueno, la realitat de la vida fa que et trobis amb aquestes coses i diguis, bueno, què vol dir això? Doncs no ho sé, què vol dir? Seria, no?, un tema teològic que a mi també m'agrada molt desenrotllar, però avui, doncs, el que faré amb aquest títol, Procés Constituent i Municipalisme, jo penso que estarà bé que agafi de fil conductor de la meva intervenció, i després fem la part de col·loqui, i evidentment pregunteu o comenteu el que vulgueu, i doncs m'estendré amb el que us interessi més. Però si no, jo pensava que hi ha tres característiques que em sembla que són fonamentals per això que en diem la nova política, com jo l'entenc, com l'entenem des del procés constituent. I aquestes tres característiques que el procés constituent a nivell de país voldríem representar, aquí també crec que hi ha segurament a Esparreguera candidatures que, encara que el procés no es presenti, doncs les poden representar. I que a mi m'agradaria que aquesta xerrada servís, doncs, per ajudar a reflexionar sobre la gran importància que té que donem suport a nivell polític al nostre país, i això va més enllà del nostre país perquè és un fenomen més global, però que és un moment d'oportunitat. Això no sempre passa. Jo crec que sempre, siguin quines siguin les circumstàncies externes, sempre és el moment de treballar, sempre és el moment de pensar quins són els teus ideals, i com diu Sant Pau, oportunament i inoportunament, doncs tu treballes per allò que creus. Clar que això per mi és obvi. Però també és veritat que hi ha vegades que allò que et toca fer ho has de viure, si ets una persona realista i no que fa volar colom sense massa base, i a vegades que la coherència amb els propis ideals l'has de viure com un moment de resistència, perquè tens el vent en contra. Llavors, doncs, si les circumstàncies, i ara, no sé, no ho tenia pensat així, però em surt altra vegada un paral·lel amb la vivència d'Església, doncs hi ha hagut això que molts, que n'hi ha aquí que sigueu cristians, doncs sabeu que amb el Vaticà II hi va haver unes grans esperances, i després, doncs, hi ha hagut com una onada enrere. Doncs tots els que s'han mantingut en moviments feministes, en moviments de teologia de l'alliberament, en moviments que lluitaven per un canvi més democràtic a l'Església, durant aquests anys de regressió, diguéssim, doncs ho han fet com amb el vent en contra. Ara sembla que bufen uns altres vents, bueno, ja ho veurem. Això és a nivell eclesial. A nivell polític, jo crec que també aquests anys, des dels anys 70, després que hagués fet el pic, això que en diem la socialdemocràcia, que com sabeu tampoc és que sigui la meva adscripció política, no? Jo em considero anticapitalista, i des del procés parlem d'anticapitalisme com aquella característica
necessària perquè puguem, sense que ens caigui la cara de vergonya, proposar a les persones un futur millor. Si tu no t'atreveixes avui en dia, al segle XXI, al 2015, a parlar d'anticapitalisme, és a dir, d'un sistema que no tingui el mig, i posaré més exemples d'això, que no tingui al centre aquest guany econòmic, un sistema que no admeti, jo no ho admeto personalment, i m'agradaria que tots, no, fóssim molts, fóssim majoria els qui no ho admetem, el caràcter absolut de la propietat privada. Com voleu que ho admeti això? Com voleu això? A part també és doctrina social de l'Església, però a part d'això, què vol dir caràcter absolut de la propietat privada? Vol dir que tenim un món que diu que si jo tinc més del que necessito, molt més del que necessito, infinitat de vegades més del que necessito, i tu et mores de gana, jo tinc dret a no compartir. Jo no vull un món així. Em sembla que hi ha recursos que són infinits i que, per tant, podem pensar que tothom en pot tenir molts, i n'hi ha que són finits. I si hi ha una persona que en té mil vegades més, la del costat no en té ni en tindrà, ni avui, ni demà, ni demà passat. L'aigua, ja sabeu que és una de les batalles que s'estan fent, i la terra. D'aquí 4 dies haurem de tornar a fer una revolució agrària. Ja n'hi va haver una, no? Més o menys. Però no haurem de tornar a fer una altra perquè està passant amb la terra. Ja no sé, la de l'estat espanyol, penso que n'hi ha més a Alemanya que no aquí, la de Mallorca ja ho sabem de fa temps, però jo que tinc amics a Alemanya perquè hi he viscut aquest, no, aquest darrer any, em diuen, mira, a totes les revistes una mica importants alemanyes, ocasió, venda de terrenys i de cases, no diguem, i d'immobles i de per tot l'estat espanyol, no? I ho estan comprant, doncs, persones que, com sabeu, a Alemanya no és que els hi vagi molt bé, però evidentment no han entrat en aquesta fase de crisi que hi ha hagut a altres països, no? Per tant, hi ha aquests béns limitats, això, no? Són una sèrie de consideracions d'entrada, però ara, com us deia, doncs, tres característiques que a mi em sembla que poden ajudar a articular aquestes reflexions. I les tres característiques són, primer de tot, una o unes candidatures, unes propostes polítiques de ruptura. Això és la primera cosa, no? I això ho som en el procés constituent, evidentment també ho som les CUP, i n'hi pot haver moltes altres que es defineixin de ruptura. I ara jo intentaré esbossar com entenc jo això de ruptura. El segon és de democràcia real. I també què vol dir això? No? Perquè demòcrates aquí ho som tots. Doncs què vol dir aquesta democràcia real? I en tercer lloc, això que en podríem dir, que també ho ha anomenat el Jordi, aquests mínims ètics o aquest codi ètic, no? Què vol dir un codi ètic en la política i com l'entenem des del procés i com es pot entendre? Això són com els tres punts que m'agradaria doncs, ara desenrotllar i començo pel primer, això de la ruptura. Ruptura, jo també li dic revolució i em sembla doncs, que és una paraula que no la vull fer servir a la lleugera, que jo no sóc violenta, no hi crec en la violència, no em sembla que a través de la violència, tot i que jo no condemno la violència que exerceixen pobles que a vegades com ja no poden més, a mi no em sembla que jo hagi d'anar a judicar jo si fos allà, no sé què faria, però el que tinc clar és que la societat que a mi m'agradaria, el país que a mi m'agradaria, de la violència no sortirà mai. De la violència, doncs normalment el que en surt és una revenja que pot semblar dolça als qui l'exerceixen en un primer moment, però després el que hi ha d'haver és una voluntat política d'un altre nivell. Per tant, jo no estic a favor de la violència en cap cas, i quan dic revolució, doncs parlo d'una revolució pacífica i democràtica, que és no, com sempre ho hem parlat en el procés, i per què llavors faig servir aquest terme, que sembla que és el més fort que puguis fer servir en política? Home, el faig servir perquè, com veureu ara, per mi no es tracta de fer una reforma del sistema que tenim, sinó que ha de ser una denúncia frontal del sistema que tenim, i per tant un canvi radical, que això no és fàcil, eh? I la noció de revolució desperta, diguéssim, inspira aquests pensaments de també una certa por i un cert risc, no? I és que jo ho entenc així. O sigui, jo crec que aquí quan ens posem amb aquesta tesitura de dir això és molt seriós i això no és fàcil de canviar-ho en 2 dies ni que sortissin, ja veieu ara Grècia què està passant, no? Amb els de Syriza que van fer una campanya electoral dient unes coses claríssimes i la feinada que tenen, per dur a terme, algunes ja les han hagut de tirar enrere, no tantes com de vegades li agrada insistir la premsa d'aquí, que té ganes de presentar com si això ha sigut un fracàs rotund, i això no és el cas, però bueno, ho tenen molt difícil segur. I per tant, si en altres països més o menys de l'àrea hi hagués processos i canvis en aquesta direcció, també ens ajudaríem els uns als altres. O sigui, la cosa no la penso pintar fàcil, però com us deia, la coherència a mi ja em val, ni que fos molt difícil, i a més jo crec que és veritat, que coincideixen tots els analistes a dir ara estem en un moment d'oportunitat, perquè hi ha hagut una puixança econòmica, després hi ha hagut una, diríem, una ruptura o una interrupció de les esperances de molta gent, això encara no en tenim prou per fer una consciència política, i això és ara està sent aprofitat per doncs, moviments de base polítics que
comencen a congregar gent jove, aquí hi ha hagut el del 15M, és un moment d'oportunitat perquè el sistema, tal com l'hem entès fins ara, té esquerdes. I que tingui esquerdes vol dir, sabeu com allò de les, com es diu això, dels, els venedors que els ensenyen a posar el peu a la porta, quan, quan s'obre la porta diu allà hi poses el peu. Doncs en aquest sentit, les esquerdes ara hi són i potser d'aquí uns anys ja no hi seran. I aquí, doncs, heu sentit a dir això del bipartidisme, que s'esquerda el bipartidisme, no? Veurem a la pràctica com va la cosa, però fa 5 anys i fa 10 anys això no es deia. Per tant, jo sí que veig que és un moment d'oportunitat i un moment no només per resistir, sinó un moment per tenir projecte que pugui implementar-se i pugui fer un pas endavant cap a aquesta societat que volem. Ruptura. No només dit pels anticapitalistes i per la gent que critica el sistema, sinó els mateixos que el defensen afirmen que el poder que en aquest moment està més actiu a nivell global no és el poder polític, és el poder econòmic. No? Això és una realitat. I això vol dir que la democràcia està impossibilitada, perquè la democràcia vol dir que tu votes uns representants i aquests representants han de defensar els interessos dels que els han votat. Però llavors només ho poden fer, evidentment unes estats personals de banda, però només ho poden fer si per sobre d'aquest poder polític no n'hi ha un altre. Si tu per sobre d'aquest poder polític reconeixes que n'hi ha un altre, aleshores aquests representants, ni que siguin honestos, ni que vulguin anar a favor del poble, a la pràctica no ho poden fer. I jo crec, tampoc conec, evidentment, un a un, de fet cap polític així important, però jo crec que més dels que ens pensem són honestos, almenys al principi, i tenen ganes de fer-ho bé. No sé, jo perquè sóc així de pensar bé d'entrada, diguéssim, no, però és que ho penso, perquè... Però a la pràctica és que et trobes amb una impossibilitat. Per això es diu, el problema de la corrupció no són els corruptes, només. Clar que són un problema els corruptes i les corruptes. Però no només. El problema és allò que algú va dir, les pomes podrides serien els corruptes, no? Però és que el que tenim podrit és el cistell. I si el que tenim podrit és el cistell, o es canvia el sistema, o qui, poma qui posis, poma que acabarà podrint-se. Llavors, més coses sobre aquest sistema. Deixeu-me fer-vos una pregunta. Aquí va haver allò del rescat bancari. No? Bueno, primer, un detall de l'informe de Càritas, que és un informe de FOESA, d'una entitat reconeguda en sociologia a l'estat espanyol. Fa informes anuals, però sobretot fa informes cada 7 anys. O sigui, això són uns informes que jo tinc, són 600 pàgines d'informes sobre la pobresa i l'exclusió social a l'estat espanyol, incloent naturalment Catalunya, però és de tot l'estat espanyol. Un informe del 2014, o sigui, va sortir fa poc, al novembre o a l'octubre, i és un informe que no és només conjuntural d'uns pocs mesos o d'un any, sinó dels 7 últims anys, o sigui, agafa tots aquests anys de crisi. El més impactant per mi és un informe que us recomano que busqueu a internet i us el mireu, però ara només vull anomenar una cosa. El més impactant per mi d'aquest informe és quan diu, de cada 3 persones que a l'estat espanyol avui estan en situació d'exclusió social, 2 i van entrar en aquesta situació durant els anys de màxima puixança econòmica. Això per mi és el més important d'aquest informe. Perquè què vol dir? Que si ens prenem seriosament aquesta dada, és impensable dir, anava més o menys bé i llavors ve la crisi i ara com ho podem fer per revertir la crisi i tornar enrere? Com vol dir que anava més o menys bé si 2 de cada 3 exclosos avui van caure en l'exclusió durant els anys de més puixança econòmica? Vol dir que anava molt malament. M'he explicat amb això. A sobre, després ha vingut la crisi. Però com anàvem? Anàvem cap al que la Margaret Thatcher, als anys 80, va dir la societat dels 2/3. I ella ho va dir així, com que no? Era dels pocs polítics, després n'hi ha hagut pocs després d'ella que parlessin clar. Completament contrària al que jo penso, però clar, parlava. Jo sempre la faig servir, la Margaret Thatcher, quan em diuen és que el que fan falta són més dones a la política. Dic, sí, sí, com la Margaret Thatcher. És a dir, que jo estic a favor de que hi hagi més dones a la política, però sobretot que es valori a dones i a homes per quina és la proposta que tenen. No? Si no, posarem a la Margaret Thatcher i a l'Esperanza Aguirre i apa, ja tindrem les dones a la política. Què volia dir la societat dels 2/3? Doncs com el seu nom indica, Margaret Thatcher deia, sí que bonic que serien, no?, aquests idealistes d'esquerra, sempre pensant com farem una societat que per tothom doncs, sigui una cosa positiva i que sigui bona. Això és impossible. Ja m'agradaria a mi, deia ella, eh? Això és com ho deia ella. Ja m'agradaria a mi, clar que m'agradaria. A qui no? A tothom ens agradaria poder governar de manera que tots els ciutadans vagin bé. Però això, si som realistes, ens en donem que és impossible.
que mai ha passat i que si intentes acollir tothom, si intentes fer que millori la vida de tothom, al final empitjora la de tothom. S'ha d'admetre, no, que hi hagi un 1%, que a mi ja em semblaria, evidentment, com a cristiana, una aberració, no un 1%, una persona. O sigui, muntar un sistema polític que es basi en l'exclusió d'una sola persona, jo hauria d'estar oposada completament per les meves conviccions. Un 1% ja serien molts milers o milions, depèn del país. Però és que Thatcher deia un terç, el 33%. Deia societat dels dos terços que, a més, coincideix amb els que necessites per governar, per votar. O sigui, que et votin, no? Perquè si encara et rebaixes més, al final no tindràs ni això. Doncs ella parlava de la societat dels dos terços i ara què ens diuen les estadístiques també d'una cosa que es diu, o sigui, els informes de pobresa de Catalunya, que depèn quins agafem, parlen d'aquesta precarietat social a Catalunya que arriba fins al 30%. Depèn dels informes i depèn com es miren. O sigui que no estem tan lluny i a nivell mundial és evident que és molt més que això. Aquesta manera de pensar el que és possible, aquesta, evidentment amb aquesta, jo vull fer una ruptura total. Més exemples d'això. El rescat bancari. Quan hi va haver aquest rescat bancari, sabeu que aquí es van rescatar els bancs i que per rescatar-los hi ha hagut aquest endeutament que ara hem de tornar entre totes i tots. Als Estats Units sabeu que també es van rescatar, no, els bancs? Ah, però als Estats Units els bancs es van rescatar quan tenien aquesta situació de crisi i els bancs, quan han començat a tenir beneficis, han tornat els diners que els havien deixat. Sense interessos, que vaya broma, perquè quan te'n deixen ells posen interessos, no? Doncs per què quan en necessiten ells no els hi hem de posar interessos? Però els han tornat. Bé, i aquí? Aquí? Ah, no ens els pensen tornar? I qui ho ha decidit, això? Estats Units han tornat els diners i a més ja els han tornat perquè ja tenen beneficis. Molt bé, i aquí també ens diuen ara que tots hem d'estar contents perquè tenen beneficis, no? Molt bé, i els diners? Però qui ho ha decidit, això? Veieu que vull dir una ruptura radical? És que com pots tenir cap altre tipus de... Per això és una presa de pèl. Però una presa de pèl que de seguida et posa tu amb el mirall i diu, bueno, i què estem fent? Perquè com ho estem tolerant, això? No és una mica de no sé què el que estem tolerant, és com una, diríem, un menyspreu directe, és un atac directe, els que parlen amb aquestes paraules, clar que a mi s'ho millor. Un atac, un menyspreu, una... Però què t'has cregut? Que jo no puc donar de menjar als meus fills perquè hem donat els diners a uns bancs i a sobre em dius que em posi contenta perquè ara tenen beneficis i no me'ls pensen tornar. Però què és això? No només això, tenim un pla d'amortització d'aquest deute que diuen que tenim? Un pla d'amortització és el que tu faries a nivell particular, no? Diries, molt bé, tinc un deute, doncs quant de temps necessito i quan hauré de pagar? Això no ho tenim. O sigui, no sabem la quantitat i els interessos i tot això que diuen que estem pagant i que estarem pagant anys i anys, tampoc sabem amb quin tipus de condicions doncs, ens ha caigut aquest deute a sobre. O no es podia fer una altra cosa? Ja us acabo de dir, Estats Units, que el poso rarament d'exemple, però ara el poso d'exemple per dir, si Estats Units han tornat els diners perquè aquí no els havien de tornar, però aquí són aquests polítics que no han dit, escolti, això és obvi que és una condició. No, mira, són tan generosos que els regalarem els diners. És un absurd. Però no només això, sinó, com sabeu, el tema d'aquest mecanisme, que això és un bon exemple per mi, per explicar què vull dir, perquè no quedar-me amb les metàfores. Què vol dir que el cistell està podrit? Vosaltres potser també sabeu que quan hi ha hagut aquests diners que han anomenat rescat, aquests diners són diners del Banc Central Europeu, que han anat a parar en el govern de l'estat espanyol, o en el grec, o en Irlanda, en els diferents països. Però els diners no van directament del Banc Central Europeu al país que necessiti aquests diners. Hi ha establert, altre cop hem de preguntar-nos per qui, en nom de qui, i amb el vistiplau de qui, establert un mecanisme per al qual el Banc Central Europeu no pot deixar els diners directament amb un estat que necessiti diners. Entremig hi hem de col·locar entitats bancàries intermèdies, privades. Ai, què fan? Doncs aquestes deuen fer de missatger, no? Agafen els diners i els porten. Sí, sí, amb una diferència. Quan els diners van del Banc Central Europeu a l'entitat financera intermèdia, l'interès és de l'1%, o de vegades de menys. I llavors aquesta entitat que li acaba de donar els diners al Banc Central, que no ha fet res, que només ha agafat els diners, bueno, ni això perquè això es fa així, no? Ni així. Quan aquest banc, entitat financera intermèdia, deixa els diners a l'estat espanyol o a l'estat amb problemes, l'interès és del 6%. Veieu que vull dir, això és absurd? Per això com pot ser? Jo no sé com no estem tots al carrer i bueno, fent això, la vaga general i el que faci falta,
Com pot ser això? Llavors és un mecanisme d'enriquiment. Enriquiment a costa d'aquí, nostre, o no? Vull dir, jo no, no tinc cap ganes d'exagerar res, però és que només que ho digui tan planet com pugui, però si la realitat és aquesta. O sigui, que en el moment en què tu tens un banc, que la seva missió, si és el banc central, és aquesta i cap altra que aquesta, no? Els bancs centrals existeixen per poder evitar aquestes fluctuacions en un entorn capitalista, doncs fluctuacions econòmiques, doncs poder fer coixí i evitar doncs, que hi hagi un desequilibri social que col·lapsi la societat. Molt bé, és la seva feina. Doncs aquests diners, primer, bueno, ara ja veieu que ja he passat el segon punt, perquè el primer és dir i per què no podien caure els bancs, o si és que els hem donat els diners, perquè no són ara els bancs nacionalitzats. O sigui, banca pública. No, nosaltres som així de generosos. Els hi donem els diners, els ajudem quan van malament i després, sense cap contrapartida, els hi tornem el negoci amb ells. Doncs bé, això era un exemple d'aquest transvasament, però n'hi ha més. El company de la CUP, el Quim Arrufat, una vegada vaig coincidir amb ell, no me'n recordo, Sant Joan d'Espí, penso que era, i com que ell ha estat, crec, a l'Ajuntament de Vilanova, no, sí, que és d'on és, ell va explicar una cosa que després ho han confirmat altres regidors i segur que els, si aquí hi ha regidors doncs això passa pel que m'han dit a mi, eh? Jo no he estat mai al govern ni en cap municipi, però m'han dit que això passa a tots els municipis de Catalunya, el que els diré ara. I és el següent. Quan s'escull, ara anem cap a unes municipals, no? S'escull el nou govern municipal, arriben a governar sense tenir encara els impostos, o sigui, els diners que necessitaran per governar. Aquí, com que ara hi ha superàvit, no sé com anirà això, però potser seré una excepció, però el que normalment, el normal, no una cosa extraordinària que decideix un partit polític o un govern municipal com a excepció, no, l'habitual, amb el que es va trobar doncs, el Quim Arrufat a Vilanova, és que tu estigui previst que necessitaràs demanar un crèdit per poder començar a funcionar com a nou ajuntament. Perquè clar, has de pagar la factura de la llum, has de pagar els funcionaris, has de pagar des del primer dia que comences, no? Molt bé, doncs aquest crèdit, evidentment de crèdits n'hi pot haver molts, no? Hi ha les arques de l'Estat i per això deuen estar, doncs t'avancen els diners, perquè això són diners que tu tornaràs segur, són diners, diríem, oficials, tu cobraràs els impostos i els tornaràs segur. Doncs bé, podrien ser uns diners que surten, no sé, de la Generalitat o d'això, la part més del govern central, d'on sigui, cap als ajuntaments, els ajuntaments els fan servir i quan els tornen a tenir els tornen a donar. Ah, no, la Caixa. La Caixa fa uns crèdits, entitats privades, però sobretot jo, si me'n recordo bé, ell deia que era la Caixa, però que imagineu-vos el que és això. I a més diria, bueno, però les deu fer amb un sense interessos, perquè això és una cosa segura, no? És igual si venen d'un lloc privat o públic, tu els deixes i els tornaràs. No. Ah, bueno, doncs amb un interès mínim, no? De l'1%, tampoc. 6%. O sigui, que tu comences amb tota la teva emoció de començar en un ajuntament nou i fer les coses pel poble, i el primer que has de fer és agafar diners públics i passar-los directament a la Caixa. Perquè això és el que vol dir, si tu agafes uns diners i després li hauràs de tornar amb un 6%, i penseu, municipis grans, això són molts diners que necessites per doncs, fer assistència a la gent que passi necessitat del poble, o per fer totes les instal·lacions que necessites, o per millorar l'assistència sanitària. Què vol dir? Que en el sistema habitual ja estigui inclosa aquest transvasament de diners de la gent que menys té cap a la gent que més té. Un altre no, exemple de què vull dir amb això de ruptura. Però ja, diguéssim, a nivell macroeconòmic, doncs potser també molts coneixeu un informe que es diu de Oxfam Intermón. Oxfam és aquesta entitat que es va crear el 1942 i es va crear a Oxford, per això es diu Ox, i fam vol dir fam, perquè en anglès també es diu famine, no? Que és una paraula semblant. L'any 1942, és una mica ironies de la vida, es va crear Oxfam perquè hi havia a Oxford persones preocupades per la gana que passaven a Grècia. El 1942, Grècia, això estem a la meitat al mig de la Segona Guerra Mundial, a Grècia hi havia l'ocupació nazi. Hi havia gent passant gana a Grècia, llavors això un grup de persones, entre els quals hi havia un quàquer i gent filantròpica d'aquesta població d'Oxford, van crear això i van començar a intentar fer arribar diners i recursos a la gent que més patia a Grècia. Oxfam s'ha consolidat a nivell internacional, crec, és l'agència que en temes de pobresa més prestigi té a nivell mundial i va fer el seu informe, precisament el van oferir que presidís com una presidència d'honor al fòrum aquest de Davos, on no, se suposa que les qüestions econòmiques es debaten a nivell global, i Oxfam va anar en aquest fòrum de Davos amb el següent informe, un informe que podeu trobar també per internet i que diu, si seguim com anem ara, no d'aquí 20 anys, no d'aquí 50 anys, l'any que ve, 2016,
que ara quan us ho digui direu, ja ho sabíem això, bueno, però es deia com una metàfora, però ara és, no, amb els números exactes, l'any que ve, 2016, l'1% de la població mundial tindrà més que el 99% restant, que és el que deien el 15M, però bueno, es deia volent dir, o nosaltres, no, la república del 99, deu estar aquí, no, la república del 99%, però és que això, literal, segons aquest informe d'Oxfam, literal, i a més encara hi ha una cosa més escruixidora, que és perquè l'1% de la població mundial són 70 milions de persones, que comparat amb la resta, clar, és ridícul, però bueno, són bastanta gent, 70 milions. Però el més escruixidor, o encara més, és que dintre d'aquest 1%, la piràmide encara agafa més pendent, perquè hi ha 80 persones, i aquestes ja acaben aquí i encara sobre molt lloc, no? 80 persones avui, bueno, el 2016, si seguim així, el 2016, si seguim així, 80 persones de tot el món tindran més que el 50% de la població més pobra. 3.500 milions. Jo m'aturo amb això perquè necessito una estona, no? per mínimament intentar copsar-ho això. Per això abans quan deia que algú tingui el que necessita i més del que necessita i 1.000 vegades, doncs jo em quedo curta perquè hauria de dir 10.000 vegades, 100.000 vegades, milions de vegades més del que necessita, i l'altre passant gana i nosaltres amb un sistema que diu no es pot fer res amb això. Doncs jo vull ruptura amb aquest sistema i per això dic anticapitalisme, perquè si això són els postulats del capitalisme, i sabeu potser alguns que he fet, no, hi ha una crítica ètica al capitalisme en 3 punts perquè no sembli que doncs, ho deixo a nivell superficial. Per tant, aquesta crítica al capitalisme jo crec que està èticament fonamentada i que doncs, a mi m'agradaria impulsar, que ajudar a que políticament hi hagi candidatures, hi hagi alternatives polítiques que no, que s'atreveixin a dir-se a si mateixes anticapitalistes, perquè em sembla que això és la primera característica com us he dit, no? La de ruptura. Anem per la segona, això que he dit de la democràcia real, o així. Hi ha gent que diu, ah, democràcia, bueno, no em puc deixar una cosa, d'aquest 1%, que he dit, l'1%, segons l'informe d'Oxfam, jo vaig tenir interès quan vaig llegir l'informe de dir, i qui són aquest 1%? Home, no els noms i cognoms, sinó quina mena d'activitat econòmica tenen, no quina. Segons Oxfam, 3 activitats econòmiques principals, que són els bancs, no és d'estranyar, amb el que estem permetent, els bancs, després les asseguradores, i les asseguradores no són només les sanitàries, però sobretot són les sanitàries. O sigui, el que més dona a nivell d'asseguradores, clar, les de la llar, les asseguradores contra incendis, tot el que vulgueu, però les sanitàries són de molt les que més guanyen. Per tant, els bancs, les asseguradores i les farmacèutiques. Per això no m'ho podia deixar. Les farmacèutiques, que l'exemple que podeu pensar també més recent d'aquestes coses que tu dius, home, però quasi, almenys és com jo em sento, eh? Et sents ridícula quan algú t'ho diu i penses, però com és que això no ho havia pensat i no he fet res o no hem fet res? Bueno, perquè a la vida cadascú tenim prou feina i encara si arribes a fi de mes i tens la teva família i tens les teves coses i per això aquests espais, com el procés constituent, diria aquí a Esparreguera, clar, són un moment que cadascú sabrà el que pot fer i no, els compromisos que té, però són un moment d'aturada, com perquè això del hàmster, no, que vas fent i al final dius, quasi que et fa tanta vergonya d'adonar-te'n que no pares per això. No és que si paro, m'aclaparo, perquè clar, no pot ser que jo sigui, no, hagi permès això, però per altra banda doncs, no tingueu cap vergonya, diguéssim, perquè això és un normal, està, a vegades es diu alienat, no, que vol dir, bueno, doncs allò, veient només una part de la realitat i permetent que hi hagi coses en nom teu que es facin que et semblen molt malament. Doncs el que ara anava a dir a les farmacèutiques és allò de Sovaldi. Sovaldi és el nom d'aquest medicament que haureu sentit a dir, no? A l'hepatitis C. Jo vaig donar suport a uns malalts d'hepatitis C i els seus familiars que estaven tancats a l'Hospital Trueta de Girona. I es van tancar a l'Hospital Trueta, igual com d'altres, es van tancar a Porta de Hierro de Madrid, es van tancar per dir, què vol dir que no tindrem per tothom d'aquest medicament? I jo trobo normalíssim, no? I si jo tingués una monja de casa que tingués l'hepatitis C i em diuen que hi ha un medicament, i m'ho crec, que això és una altra cosa, que va bé. Per això, home, clar que vull que tractin aquesta monja i no vull que tractin només els que poden pagar, o no vull que tractin només alguns, no? Per tant, jo els hi vaig donar suport. Però aquest medicament és un medicament que tampoc és que sigui la panacea per l'hepatitis C que te la curi, però sembla, dels que tenim fins ara, almenys en medicina oficial, que és l'antiviral que millor resultat té, sembla. No en solitari, s'administra juntament amb altres antibiòtics que ja coneixem de fa temps. Aquest tractament, com a mínim, està recomanat, si te l'has de prendre, és una pastilla al dia de Sovaldi, que són 400 mil·lígrams, dic com a mínim durant 3 mesos. Aquest tractament
val cada dia 700 euros. Una pastilla de Sovaldi, una pastilla val 700 euros. Si tu multipliques 700 euros per 3 mesos, et surten 60.000 euros. Un tractament, clar que el govern deia no podrem pagar perdons. Estats Units tenen un problema greu perquè la major part, o molt bona part, un tant per cent elevat de la població penitenciària, de la gent que està a les presons, tenen vitamina, tenen hepatitis C. Anava a dir, tenen vitamina C, ja està. Vitamina C. Tenen hepatitis C. I clar, mentre estàs a la presó, altra cosa no, no et deixaran anar en llibertat ni, però el tractament sí que tens dret a que te'l donin, no? Bueno, doncs penseu, aquest tractament amb aquests preus, que li representen un pressupost, en aquest cas de presons, encara que sigui d'Estats Units. Dic d'Estats Units perquè he llegit un article, però aquí també passa això. O sigui, que la població penitenciària, perquè de vegades és relacionat amb drogadicció i amb altres, diríem, comportaments de risc, doncs això passa. 70.000 euros cada tractament. Però ara poseu això que us acabo de dir, junt, perquè clar, les companyies farmacèutiques que diuen, oh, però és que vostès no saben el que costa, no?, investigar. Sí, sí, costa tant que tu ets de l'1%. Que veieu per què ho he posat junt, això? O sigui, jo no m'ho crec perquè ho sé, però és igual, ja no cal haver fet tots aquests estudis o saber tot això, només és posar dues coses que són realitat, posar-les l'una al costat de l'altra. Ah, esclar, em diuen que els hi ha costat molt. I per l'altra banda, l'1% que estem dient que acumula milers de milions de vegades per sobre de tota la resta i que per tant té un poder a nivell econòmic d'incidir a la realitat, que això és incompatible amb la democràcia. Aquesta és la tesi d'aquest senyor que també haureu sentit anomenar, que es diu Thomas Piketty, us sona? Un economista, que no és que digui res nou, però bueno, ja va bé que de vegades doncs, algú publica, en aquest cas un totxo així, d'estadístiques, no?, que ha agafat des del començament del capitalisme fins ara i ha dit, a veure què passa. Què passa amb el tema de la desigualtat. És a dir, el capitalisme és un sistema econòmic que, si el deixes anar, comença a repartir riquesa, com de vegades s'havia dit, no? O és un sistema que quan el deixes anar el que fa és augmentar la desigualtat. I ell ha constatat que la desigualtat en el capitalisme no és conjuntural, és estructural. És propi del capitalisme. Sempre que tu permets que el capitalisme operi sense controls, i al llarg de la història del capitalisme hi ha hagut diferents moments de control, per exemple, això de la socialdemocràcia, que ja he dit que jo me'n distancio, però és obvi que això és una, diríem, posar uns frens en el capitalisme que evita aquesta desigualtat extrema. Sempre que això ha passat ha sigut perquè s'ha, diríem, rebaixat l'ímpetu d'aquest sistema. Si tu deixes aquest sistema que funcioni, el que fas és crear desigualtat. És el seu tema, acumular. No? N'hi ha uns pocs que acumulen i a partir d'aquí... Per tant, la tesi de Thomas Piketty és el capitalisme és incompatible amb la democràcia. Que això és el contrari del que ens havien dit, no? Clar, fins ara semblava una idea així assumida per molta gent de dir, clar, el socialisme, les idees comunistes estan molt bé, però no són compatibles amb la democràcia perquè la gent els has d'obligar a fer el que no volen fer, que és pagar, no? Els que no tenen diner, però els que et deien, els has de dir, vostè aquí ha de contribuir, i per tant hi ha unes imposicions de l'Estat que doncs, són incompatibles amb la llibertat. I el capitalisme, que crea desigualtat, però és a favor de la democràcia. Doncs Piketty el que demostra és que capitalisme i democràcia són incompatibles perquè capitalisme genera una desigualtat cada vegada més gran i quan tens aquestes desigualtats tan grans tens de fet un segrest del poder polític per part del poder econòmic. I quan tens això, que jo no em puc explicar d'altra manera, com és que els governs estan pagant el Sovaldi 700 euros la pastilla? Perquè tu com a govern has de dir no, però no i no vull la pastilla. Jo vull la pastilla i li pagaré 7 cèntims, que és el que costa la pastilla i no 700 euros. Però això només ho pots fer si tens poder com a govern. Si tu ho diu l'altre, sí, doncs jo no li financio la campanya electoral. Ah, doncs miri, 700 euros, i vol una propina? Bueno, sembla molt, molt simplista això, però és que ja em direu com s'explica, si no, això i tantes altres coses que jo poso un exemple però dono a entendre doncs, que n'hi ha més. No? Bueno, doncs amb això de la democràcia passo al segon punt. Aquesta democràcia, diríem, participativa, que en diem, o real, o radical, o de base, de vegades sembla que la democràcia, l'essencial i necessari per una democràcia és votar, no? Tu dius, si tu tens un grup de persones que prenen les decisions de manera que hi hagi una persona amb vot, doncs això se'n diu democràcia, mentre que si pren les decisions un o es prenen les decisions, doncs no sé, com les pren algú de fora i les imposa o coses així, doncs això no. Bé, doncs jo crec que és obvi que sense votar, sense un moment on cadascú pugui
reflexionar i dir, jo vull això, i fer un vot si cal secret, i que sigui una persona amb vot, si traiem això, ens quedem sense democràcia, jo ho crec, això. Però, d'aquí ve el punt, amb això sol, tampoc tenim democràcia. En votar només no hi ha democràcia. Jo crec que per tenir democràcia cal que hi hagi una cosa abans de votar i una altra després de votar. I si no tenim aquesta cosa d'abans i aquesta cosa de després, a mi em sembla que l'acte de votar és una farsa i no ens porta a un govern que realment sigui del poble, que és el que vol dir democràcia. D'acord, doncs quina és la cosa d'abans? Bueno, doncs abans de votar s'ha de deliberar. I deliberar vol dir poder constatar quines són les opcions i quines, diríem, són els arguments a favor i en contra i constatar això en uns fòrums que siguin uns fòrums no manipulats i que siguin uns fòrums plurals. Per exemple, si a tu et diuen, no, i no és un tema de votació política, però ja m'entendreu amb l'exemple, si tu, a mi em diuen, miri, vostè té la seva llibertat sobirana i evidentment es farà el que vostè digui. Jo aquí tinc una vacuna que és 100% eficaç i 100% segura, que la vol vostè? Jo exerceixo la meva llibertat sobirana i dic, sí que la vull. Oh, quina sorpresa. Clar que la vull jo, la voldràs tu i la voldrà tothom. Si t'has cregut aquesta informació que t'ha vingut, jo diria, miri, posi-me-la i posi-me-la dues vegades, per si de cas. La meva filla, posa-li quatre vegades, perquè clar, si és 100% segura. O sigui, la importància radical de quina és la informació que tu tens abans de que arribi el moment del vot. I aquesta informació, també ja l'haureu llegit, o que a vegades es veu més clar, aquí a Catalunya tenim l'exemple d'aquests companys de Cafè amb Llet, que ah, no, la revista és la nostra, però Cafè amb Llet és una iniciativa d'una parella que es diuen Albano Dante i Marta Sivina, i els dos, de fet, aquesta parella viuen a Breda, em sembla. I un dia estaven mirant la tele, però ells editen una revista local, com segurament en teniu aquí a Esparreguera també, no? Una revista que bueno, informa de les coses locals i està finançada amb els comerços de la zona. No? La gent s'anuncien allà i posen un tant i fan una revista. Doncs això eren els companys de Cafè amb Llet. I un dia, diu que miràvem la tele a casa seva i van veure un anunci que jo, com que no tenim tele i no l'he vist, però potser us en recordeu, però ja fa uns anys, que era una escena d'una noia, em penso que li agafava un mal de panxa, una cosa que es cargolava, i el seu company desesperat, i plantejava l'anunci una cosa una mica tensa, fins que a ell se li acudia la gran solució de trucar a Sanitas, una moto privada, que els trucaven i se solucionava, perquè venien de seguida una ambulància i tot. I aquests dos van dir, però quina barra, com si no hi hagués, perquè ella és infermera, la Marta Sivina és infermera quirúrgica, i van dir, però quina barra, si el país està ple d'ambulatoris públics i aquí hem de fer un anunci com si estéssim a la fi del món i si no ve la Sanitas privada aquí no hi ha solució. Es van indignar, diguéssim, es van motivar, i llavors van dir, ara farem un article en el Cafè amb Llet, dient que bona que és la sanitat pública a Catalunya. Se'n van anar cap a l'Hospital de Calella, els van dir, escolti, ens poden donar informació de l'hospital, quanta gent ha atès, quants, no, quins costos, quin tot això, i aquí van trobar la primera cosa. Que en lloc de dir, tant, miri, tinguin tot això, bueno, per què la volen aquesta informació? No. Ah, no, nosaltres que fem una... Bueno, jo no tinc res, no, això no ho podem donar. Bueno, però això és un hospital públic, no? Sí, clar, però nosaltres... Van anar amb un altre, picant portes, al final els de Calella van dir, això la Generalitat va dir, no, nosaltres no ho sabem això, però com que no ho saben? Vostès no saben, no, això és una auditoria externa, ah, una auditoria externa, una empresa privada. Van anar a l'auditoria externa i va resultar que era del mateix, que era el director de l'hospital o del Consorci Sanitari, i llavors van començar a dir, què passa aquí? No? I a investigar què passava aquí. Bueno, doncs, això... Vull dir, quan parlo d'informar, que si tu et diuen això és un projecte excel·lent a favor del poble, doncs tu dius, oi que bé, i votes. Bueno, on estan aquests fòrums? Però clar, aquí s'han de crear, s'han de buscar, i són informacions independents i alternatives, però és fonamental perquè hi hagi democràcia, que hi hagi els espais reals de deliberació. Però amb això tampoc en tenim prou, perquè em podria dir, home, si ja hem deliberat, ja hem considerat tots els aspectes sense censura i en pluralitat, i hem votat, això sí que és democràcia, no? No, no, falta una cosa que ha de venir després, perquè per més que hagis deliberat amb obertura mental i amb pluralitat i amb esperit crític i amb totes les característiques que fan falta, per més que hagis deliberat i per més que hagis votat sense frau, també de vegades passa això, no? Sense frau i amb llibertat i una persona amb vot, et pots haver equivocat. O sigui, pots haver fet una decisió que diguis, doncs mira, no era el millor. Què s'ha de fer després de votar? Què ha de ser possible fer després de votar perquè la paraula democràcia tingui sentit? Revocar, per exemple, la Constitució del 78. Ara anem al procés constituent. És a dir, jo no ho sé, bueno, no ho sé, sí que ho sé, sé el mateix que sabeu vosaltres, que diuen que alguns estaven a punta de pistola de la, no, de la Força Armada, diguéssim, i en l'article 8, no, que hem de posar això de la unitat de l'Estat,
de l'Estat, no? De la pàtria, no? La unitat territorial de l'Estat defensada per les forces armades, no? Que tenim això, la Constitució, bueno, doncs, diuen, no? Sobretura, em penso que ho va dir, que això va ser una imposició de les forces armades, per tant, ideal no va ser el procés del 78. Però ara no m'interessa criticar per què no va ser ideal, sinó dir com és important, d'essencial, per una democràcia que, per més que hagués estat, que no ho va ser, un procés ideal de deliberació, per més que hagués estat, que no sé si ho va ser, però posem que sí, un procés autèntic de votació, ens falta la revocació. Perquè pot ser que tu diguis, doncs això se'ns ha fet curt. I que ho diguis al cap de 30 anys o 40 anys o quan sigui ara, o que ho diguis al cap de pocs mesos. Que tu tinguis, per exemple, un d'aquests països que només ens arriben notícies negatives i que ara, doncs, per poder, saps, exposar la meva experiència, hauria d'estar també molta estona, però potser algú sabeu que he estat 4 vegades a Venezuela i que, jo us puc dir, Venezuela no és el que aquí ens diuen, tampoc és un paradís, això també us ho dic, i hi ha molts de problemes, però el que aquí ens ha arribat és el pitjor de lo d'allà, d'una forma esbiaixada. Allà el Chávez va posar la revocatòria, i el van revocar, bueno, li van fer el referèndum revocatori, no? Perquè clar, si la poses vol dir que només que hi hagi la revocatòria has de posar uns barems que pot ser si el 15%, per exemple, de la població o de l'electorat ho volen, es fa un referèndum revocatori. Però això no vol dir si el 15% ho vol, es treu el president. No, si el 15% ho vol, es torna a preguntar a la gent si ho volen o no, referèndum revocatori. I llavors, si només són el 15% que el volen a fora, doncs el president es queda perquè el 85% el volen, no? Però vol dir que és el mateix que volem fer amb la Constitució. Si aquesta Constitució, jo la vull canviar i de forma radical, ens diem procés constituent, però evidentment la vull canviar perquè tinc el convenciment que hi ha una majoria social al meu país, i ara parlo de Catalunya, una majoria social que la vol canviar. És a dir, jo la voldria canviar encara que no hi hagués la majoria social, però a més em penso, vull dir, no per aclarir-ho, no? Però a més em penso que hi és la majoria social. Però clar, si votéssim i resulta que es complissin aquestes, no?, amb característiques mínimes perquè la votació sigui adequadament democràtica i la majoria no volgués canviar, doncs jo diria, vale, doncs no és el moment, hem de seguir treballant per ajudar, doncs, a que aquesta idea, que a mi em sembla bona, vagi guanyant suport i tornarem a fer-ho d'aquí un temps, perquè evidentment això pot ser... El 15% costa bastant, d'aconseguir que s'uneixi. Bueno, total, que en el Chávez li van fer el referèndum revocatori i el va passar. O sigui, que l'oposició es van unir i van dir, hem de tornar a... És com el mateix que potser alguns de vosaltres esteu pensant, si nosaltres ja ho tenim això, es diu moció de censura. No? Clar, clar, però això qui ho fa? Els parlamentaris. No, estic parlant de que si li diem democràcia, i ara ve el del procés constituent. O sigui, quin dèficit democràtic bàsic tenim en el nostre sistema democràtic, però que el té tot l'Occident i només hi ha 3 països, que són els de la Constitució més nova, que això ho han corregit. I després us dic quins són. El problema que tenim és que diem democràcia, vol dir el poder ve del poble. Això se'n diu el poder de fer una Constitució, se li diu el poder constituent, no? De constituir. Fas la Constitució, és el poder constituent, també se li pot dir poder popular, però ara parlant en propietat, poder constituent. Molt bé, doncs, perquè sigui una democràcia, el poder constituent, és a dir, qui té el poder de constituir el marc en el qual tots viurem, és el poble, i no pot haver ningú altre, no pot ser un monarca, no poden ser 4 jutges, no pot ser una instància externa. Fins aquí d'acord. Resulta que tots els països europeus, l'Estat espanyol inclòs, tenim un poder constituent segrestat pel poder constituït. Tot i que el poder constituït va sortir del poder constituent. És a dir, qui dona legitimitat? Què és el poder constituït? És el govern, però també són els ajuntaments, també són les diputacions, si n'hi ha, també són els jutges, també són qualsevol instància de poder real en una societat. Això se li diu poder constituït, clar, perquè està constituït i pot exercir el poder. El constituent no exerceix res més que el de constituir, però directament no exerceix poder, perquè el poble no prenem les decisions, però tu decideixes quines institucions, quines mediacions polítiques tindran poder constituït. Per tant, el poder constituït ve del poder constituent. Però resulta que ara tenim l'Estat espanyol en concret una Constitució que diu ara nosaltres, que som els parlamentaris, també som poder constituït. Tu m'has decidit des del poder constituent. Doncs ara tu tens el poder constituït, en aquest cas són les Corts, que diuen si nosaltres no volem, aquí no hi ha canvi de la Constitució. És que ho enteneu que vull dir? Això és un segrest. És el segrest de la democràcia, que és una altra expressió que deien del 15M, que semblava, no? Mira, quines exigències. I els que ara manen no la varen votar.
Bueno, a més perquè no, aquesta cosa de la flexibilitat, que vol dir la responsabilització, o tu vius, si tu et diuen, no, mira, això ho van decidir qui sigui, i ara aguanta, dius, escolti, no, això, si va bé i m'agrada i funciona, doncs estupendo i gràcies als que ho van votar, però quan tenim problemes hem de poder-nos responsabilitzar. Oh, però això què vol dir cada generació? Cada generació i cada any si fa falta, o sigui, que no pot ser és que tu limitis això perquè llavors no em parlis de democràcia. Si algú d'aquí pensa, ui, no, no, això és massa complicat, jo li tinc tot el respecte, però que no em parli de democràcia, perquè no és llavors el poble qui governa. Hi ha molta gent, jo crec que si ens poséssim a pensar diríem, home, potser no sóc tan demòcrata, perquè jo crec que, home, jo ho intueixo, no?, que pot ser que molta gent si s'atura i s'ho pensa digui, és que no sé si m'enfio jo del poble, I en canvi, jo tampoc crec que el poble, si el consultes, sempre ho encerti. Jo no ho crec. Però penso que ho encerten més que qualsevol altre, això sí que ho penso. És a dir, que un grup de selectes, ja ho hem provat a la història massa vegades, i jo estic convençuda que un grup, per més selecte que sigui, no, en general, no pot encertar amb un dia de carambola, però en general no té un criteri millor que el de, el que en diem el poble, el popular. El que passa que el popular no és tampoc cap garantia, a Suïssa, per exemple, per poder popular, que el tenen més activat en segons quins nivells, hi ha hagut municipis de Suïssa que han aprovat que en el seu municipi no volen immigrants. Punto. No? I això és des de la base, això. Però bueno, o sigui, que la base també. Però, com us dic, jo estic convençuda que, si bé el poder popular pot, diríem, prendre decisions que són en contra dels meus valors fonamentals, és el menys dolent de tots els exercicis de poder. Jo també tinc una vena llibertària, però que cadascú faci el que vulgui, però si ens hem d'organitzar, jo vull que ens organitzem i que les condicions d'aquesta organització siguin decidides pel poder popular. Perquè a mi em sembla que aquest és el que ho pot fer millor. I sobretot, perquè llavors no ens diguem democràcia, si ens reunim, ens ho parlem i decidim que no, que ens agrada més un altre poder que no sigui el popular, llavors diguem-nos plutocràcia, que manin els diners, diguem-nos aristocràcia, que manin uns pocs, diguem-nos meritocràcia, que manin els millors, a veure qui els tria els millors, no sé, posem el nom adequat, però no prenguem el pèl dient democràcia si no creiem en el poble. Si mires tot el segle XVIII i quan es discuteix de democràcia, o fins i tot la democràcia grega, no? La tenim com a referent, però la democràcia grega no era tot el poble. No. Eren els propietaris, barons, i per tant d'un cert poder adquisitiu, les dones estaven fora, i ja sabeu el que ha costat el vot de les dones, no? I a més els pobres, no? Els esclaus, que serien l'equivalent als treballadors avui en dia, perquè els rics d'aquella època no treballaven, com els d'ara. N'hi ha d'ara que sí. Bueno, total, que el tema de la democràcia, molt important, crec jo, això, i per això des del procés constituent diem això, procés constituent, és a dir, jo si es tractés de pensar un horitzó d'activitat política que per mi fos positiva i que a mi jo volgués donar-li suport, un horitzó d'activitat política dintre, no?, que tingués com a horitzó darrer els límits del sistema actual, jo no m'hi poso. No m'hi poso, vull dir, a donar-li suport, ni per què? Perquè ja us he dit al principi, em sembla impossible això. Procés constituent vol dir que tu el que vols és la ruptura, torno a lo del principi, i per tant, que jo crec que Catalunya seria possible, jo crec que és possible que el 27S, si ho fem bé i si no, hi ha la conjunció de forces necessària, que pogués arribar a una constel·lació de forces que igual no hi aniran juntes, perquè no hi aniran juntes, però que es poden ajuntar després, per aconseguir en aquest país obrir un procés constituent unilateral. Unilateral vol dir un acte de sobirania real. Jo crec, és obvi que crec, que no hem d'esperar permís de Madrid, és obvi, perquè no arribarà, però és que encara que arribés a l'exercici del que estic parlant, és un exercici de tornar a recuperar la sobirania, és a dir, de dir, democràcia segrestada, no accepto, no vull que dos terços del Parlament, de les Corts, em doni permís per exercir la sobirania, però això què és? Si la sobirania t'han de donar permís per exercir-la, no la tens. És o no? No, diu, jo soc sobirà, perquè m'ho ha dit el papa. Diu, bueno, Kant diria, la minoria d'edat, no? Que no hem arribat a la modernitat, la sobirania es té i s'exerceix, i després pagues el preu per haver-la exercit, perquè no? Si tens davant un que no te la reconeix, però és obvi que aquest acte polític que en diem sobirania no pots esperar que et donin permís per exercir-lo. Per tant, jo estic, és obvi, per la desobediència institucional, per la desobediència civil, i per un inici d'un procés constituent català. I l'altra part és que tampoc per iniciar-lo, tampoc no cal que esperem a
primer, no hem d'esperar que Madrid ens doni permís, però tampoc hem d'esperar que a Catalunya hi hagi una majoria independentista per fer això. A mi em semblaria esplèndid que fos, i que també treballo per això, però podria ser que estiguéssim com el Quebec o com Escòcia. No? Dos puntets per sota, ja no podem fer, clar que ho podem fer, perquè en l'acte de sobirania, que és un procés constituent unilateral, aquí ens hi trobem amb persones que, si tu els hi preguntes, i el procés de fet n'hi ha, el nostre moviment en el procés constituent, no hem passat carnet d'independentisme a ningú, però sí que hem passat carnet, diguéssim, bueno, carnet no en tenim ni n'hem passat, però sí que hem dit, home, per estar en coherència amb el que som aquí, s'ha d'estar a favor del procés constituent unilateral. I hi ha gent que diu, jo hi estic, perquè crec que això ens portaria una major justícia social. Però a mi, si m'ho preguntes, jo preferiria que això ho féssim a tot Espanya. Bueno, però com que ara aquí decidim a l'àmbit nostre, comencem aquest procés constituent unilateral i la idea és que un procés constituent porta a l'elaboració d'una Constitució nova i al final d'aquesta elaboració, evidentment, és un referèndum constitucional i si la gent la vota, això és un país nou. Bueno, es veu, no? La cosa sí que no és una cosa ambigua. I mentrestant, doncs, a veure què ha passat entremig, perquè jo m'imagino el procés constituent com a mínim 2 anys que duri, però sent popular. O sigui, això no és una cosa que ja la tenim pensada i sortirà el document. Això s'ha de fer amb assemblees de base, s'ha de pensar com es fa. I durant aquest procés hi ha molta gent a Catalunya, i això ho va dir l'Oriol Junqueras i després ho ha dit recentment també el Quim Arrufat a l'Escup, que ens falta, no? Ens falta gent per sumar per aquest procés independentista, però que no són anti-independentistes els que no són independentistes. Són molta gent que diu, no ho acabo de veure clar això, i que vull veure quina mena de país serà aquest país independent. I a mesura que anem concretant i que es vegi que és un país que aposta directament per aquesta justícia social, doncs tindrem aquesta majoria ampla que necessitem per poder-lo construir. Això és el projecte de procés constituent i això jo crec que després de 2 anys d'haver engegat això amb l'Arcadi és encara més viu que mai, o més encertat, o més... No? Vaja, és el que a mi em sembla, eh? Després del debat, doncs, els que ho veieu diferent en parlem. Però això és el punt aquest de la democràcia i per anar acabant, perquè ens quedi espai. Després he dit la part del codi ètic, aquesta és òbvia per tothom, però deixeu-me dir un parell de punts. No? Aquest tema, per exemple, de la professionalització de la política, que es diu, no? Bueno, això també sembla un tema menor o un tema, no sé, poc important, però és molt important. O sigui, si tu tens un partit i tens 20 persones o 40 persones que viuen d'això, doncs tu tens un problema si comencen les enquestes a dir que tires per avall, però un problema real, què faran? Si es queden sense feina, me'n direu comparats amb els molts d'aturats, sí, clar que sí, però estic parlant de quan tu orientes la política cap a una política professional, tu estàs, diguéssim, estimulant això de perpetuar-se en el poder, perquè és que és una cosa de perogrullo, no? Si no, quina sortida li dones? Ah, el Consell d'Administració d'Endesa, ah, molt bé, porta giratòries que també tenen, no, les seves hipoteques, els seus problemes. O sigui, el millor, a mi em sembla, i des del procés ens ho sembla, i en aquest codi ètic ho hem fet, que la política ha de ser una activitat que si hi vagin a parar persones que tinguin ganes de fer un servei públic. Bueno, això quasi que fa ridícul dir-ho, però és que si no es diu això, què farem? No? Una política diferent. De fet, la política, sabeu per Aristòtil, no? Aquest filòsof que va reflexionar sobre què és la política i la va definir ja en el segle V abans de Jesucrist com l'art de la justícia. La política és l'art de la justícia, que és un art perquè no és tan fàcil, no? És fàcil parlar-ne, però què és el més just? Doncs sigui en una comunitat religiosa com un monestir, o sigui en un espai com el procés constituent, o sigui en un espai com una població com Esparreguera, i bé, a nivell d'un país més gran, evidentment, no és tan fàcil prendre aquestes decisions, no? Hi ha d'haver contrapoders, hi ha d'haver això de la revocatòria que us deia, o sigui, la cosa és complexa, però com a mínim l'horitzó ha de ser aquest de la justícia. Bueno, doncs treballar per aquest horitzó de justícia és una activitat que hauria de ser un honor per les persones d'un col·lectiu i que hauria de ser limitada en el temps perquè, evidentment, no es tracta de fer personalismes i de fer bolets, sinó que es tracta de tenir una activitat política a la base que faci doncs, que aquesta cantera o que aquesta pedrera de persones disposades a fer el servei durant un temps doncs, sigui una mica, no sé com funciona en altres partits o funciona amb l'Escup, que ara també han sorprès molta gent constantment, no? David Fernández, i vol dir que no, i vol dir que prou, ja, pesats, no? Tots dos van contestar tant ells com el Quim Arrufat i l'Isabel Vallet, si li pregunten, diuen, perdoni, però jo no me'n vaig de la política, és que vostè no m'entén, que la política és el que fem al carrer. No? O sigui, la política és el que fem al carrer, sobretot. I després hi ha unes institucions on també es fa política, però la que val és la que fem al carrer. Clar, això és una cultura diferent i això també forma part de la ruptura. I junt amb això hi ha el tema del sou,
Què vol dir aquest anar-se pujant el sou? Els polítics, a més, torna a ser el segrest de la democràcia, clar. Entre ells s'ho decideixen i decideixen que ens apujem el sou, no? Sí, sí, ens la pujem. I com és que hi hagi aquests sous tan diferents del sou base? Però clar, diràs, home, però és que si tu poses el sou mínim, jo penso que un dels criteris és el sou mínim un i mig, no? O dues vegades, fins i tot. Bueno, els de Guanyem Barcelona o Barcelona en Comú, sí, diuen 2.000, no? Màxim 1.800, i llavors si tens hipoteca o tens, no? Tens algunes característiques, o un cònjuge que no treballa, o un company o companya, hi ha unes característiques, però clar, és molt diferent moure't al voltant dels 2.000, que per molta gent ja diran, uf, però si això, això no, home, però els mileuristes són, no? És un concepte, i tant de bo, moltes persones joves i no tan joves dirien, jo m'apunto a ser mileurista, perquè treballo dos o tres feines i estic per sota dels 1.000 euros al mes, és que és molt greu el que està passant. Llavors aquest sostre, més o menys, que dels 2.000 euros, només també té justificació perquè tu el primer que faràs quan governis és apujar el dia a tothom, aquest sou mínim, no? Perquè jo crec que la garantia millor de governar bé és que tu tinguis aquest sou que és com el sou de la majoria de la població. Un últim exemple d'això, Estats Units, el Congrés dels Estats Units, el 99% dels congressistes dels Estats Units són milionaris. El 99% de les persones dels Estats Units no són milionàries o multimilionàries. Si tenen un congrés que el 99% no són, a qui representen? No? Quan es diu no representen o no representen, això no és perquè sí, dir-ho. O sigui, tu... La sensibilitat han de tenir. Això és una cosa que una democràcia ha de fer pensar, no? De dir, per tant, aquest tema dels diners és un tema, el tema de la professionalització, i també aquest tema de no pensar-se que estar en una institució et dona com carta blanca perquè aquest poder constituït, doncs tu l'usis com et sembli millor, sinó que hem d'articular institucions noves, que poden ser consells populars o els noms, podem pensar quins noms són, però institucions noves que facin una necessària contrabalança en aquest poder constituït. Perquè per molt que votis i que posis allà les millors persones del món i les de la trajectòria activista més esplèndida, el poder corromp, i això ho sabem. El poder corromp vol dir, doncs, que en lloc de dir, ai, doncs ens esperem a veure quan es corrompi, diu, espera't, i comença a articular un contrapoder. Per exemple, aquest contrapoder, que s'hagin de passar comptes d'una forma que ara no es passen. Un exemple seria un dels pressupostos municipals aprovats per la població, i això hi ha municipis que ja es fa. Bueno, a Catalunya a mi em van venir a veure una vegada els del Figaró, del Montseny, que es veu que fa uns quants anys ja que hi ha un alcalde que fan això, i ara el poble ja s'hi ha acostumat i ara diuen, no, ara el que ens costaria és deixar-ho de fer. Per mi és que no és com una excepció, però els pressupostos no només es debaten, diguéssim, amb el poble, de dir que us sembla millor, farem això o farem allò, sinó que, de fet, la decisió última és una decisió popular del poble, dels pressupostos. Amb això dels pressupostos només un apunt també perquè ens anem adonant de coses que no us sembli que el que estic dient és només utopies i coses que mai es realitzen, perquè el marge de les coses realitzables ja i que s'estan fent a diferents països és molt gran. Per exemple, a Suècia, el percentatge, algú sap quin és el percentatge de pressupost que gestionen a nivell municipal? Algú li sona això? Sí, és més del 50% a Suècia. I el nostre? El 14. O sigui, nosaltres també és veritat que hi ha el tema de les autonomies, que Suècia no ho tenen i clar, es menja no una part d'això, però la realitat és els municipis suecs gestionen més del 50% del pressupost que els afecta. I aquí el 14%. Bueno, això és una diferència, no? I amb aquesta diferència pots fer, doncs, tens un marge de maniobra molt menor. Per tant, aquesta dialogicitat, no? Aquesta part, diríem, de diàleg constant amb el que en diem societat civil, aquestes noves institucions que permetin, articulin i estimulin la participació popular en les decisions polítiques, i això no vol dir, imaginem una societat on tots estem tot el dia fent política i no es pot fer res més. No, no, fem poesia i teatre i corals i tot el que es faci falta. No és tanta feina, però s'ha d'articular. I només que tu obris aquests cenacles de poder, diguéssim, que vingui un que no hi pertany i que pugui fer una mirada crítica, doncs no cal que hi anem tots, eh? Però cal que aquesta obertura existeixi i que no hi hagi aquesta protecció que fa que les persones que exerceixen el poder constituït doncs no siguin qüestionables i no siguin revocables. O sigui, no és qüestió de qüestionar, és qüestió de dir, vostè a partir de demà ja no hi és més aquí, perquè, per exemple, ha dit una cosa a la campanya electoral i després en fa una altra. Això sembla que estiguem acostumats i tot, no?
Diu, ah, sí, si això ho fan tots els polítics, doncs no. Ah, sí, això ho fan tots els polítics, no. Si un polític fa això, salta, però abans que es pongui el sol, com diu la Bíblia, no ho diu en aquest context, no? Bueno, doncs, jo ho deixaria aquí, diguéssim, amb aquestes tres característiques que he volgut recollir, que són alternatives polítiques, siguin candidatures municipals o siguin a nivell de la Generalitat o a nivell del Parlament, a les eleccions del 27S, de ruptura, o sigui, l'encoratjament, diguéssim, és que cadascú, evidentment, faci el que li sembli bé fer, però el meu encoratjament i el que a mi em sembla més important a fer és tenir en compte si són candidatures de ruptura, i de ruptura vol dir amb aquesta valentia de segrest del poder constituït. Bueno, us ho he dit, ara estic fent la recapitulació, però us he dit que us diria els tres països que tenen la Constitució, que els constitucionalistes consideren les constitucions més avançades, són les últimes que s'han fet. La primera va ser la de Venezuela, que va ser el 98, i aquest diu que es necessita un 15%. O sigui, un 15% no dels parlamentaris, no els dos terços del Parlament, un 15% de la base, de la gent, de qui sigui, que s'uneix i diuen nosaltres volem un procés constituent, s'ha d'obrir un procés constituent. Què passa? Que el procés constituent es tanca l'endemà si els altres 85% diuen no, volem fer primer un referèndum, i si la majoria de la gent això no ho vol, doncs aquí no hi ha procés constituent. Però l'inici, que és això que ara estem encallats, no? Que això no es pot començar perquè no ens donen permís, doncs això és el que no pot ser. Venezuela va dir un 15%, després ve la Constitució d'Equador, em penso que Equador diuen un 12%, i després la de Bolívia, i Bolívia diu un 20%. Llavors, a part del que cadascú de vosaltres pugui haver llegit o pensat o consideri d'aquests tres països, no dic per ells mateixos, sinó pels professors de dret constitucional, per aquest motiu que us estic dient, aquestes són les tres constitucions democràticament més avançades que tenim. I no n'hi ha cap d'Europa, que ens omplim la boca amb la paraula democràcia, no n'hi ha cap a Europa que tingui això previst. I per tant, totes segresten, de fet, el poder constituent i fan que el poder constituït, que depèn del constituent, s'erigeixi per sobre d'ell i bloquegi aquest poder constituent o poder popular. Doncs, gràcies. Ara, si us sembla bé, obrirem un torn de paraules.